Què hi ha més sac que una poma? Avui, uns 350 alumnes de P4, P5, primer i segon han descobert que la fruita fresca és essencial en una dieta saludable. Celebraven el Dia Mundial de l'Alimentació i els encarregats d'explicar-ho han estat dos fruiters molt especials. Que les Disfruta-la és una activitat organitzada per Unió de Pagesos i la Diputació de Barcelona que busca promoure el consum de fruita a temporada i local en diferents moments del dia. Evidentment, el motiu que ens porta això és a fer donar a conèixer la fruita a la canalla perquè s'acostumin ja des de petits a, a, a anar menjant la fruita. El repte de menjar bé a la nostra societat doncs, és una feina que hem de fer diàriament i alguna cosa tan elemental o que, tan lògica com pot ser que els nens mengin fruita doncs, no sempre eh, passa. Una carmanyola molt especial serà el recordatori d'aquest dia per disfrutar.